El que no podem és caure en una visió catastrofista, de que no hi ha sortida, tot va malament, això s'allarga, perquè és que, en primer lloc, com que el consum representa el 50% del producte interior brut, de riquesa que es crea cada any, si no deixem les pors de banda, els fantasmes, si creiem de que realment hi ha un futur millor, la gent comença a gastar i canvia la percepció, perquè una cosa és la realitat, l'altra és com la percebim. No en sortirem perquè si no hi ha consum no exportarem els volums que hem d'exportar. I així com ara a la crisi del 93-95, que va ser molt forta, perquè l'atur va arribar al 24,5 i ara estem al 20 i dècimes. En vam sortir gràcies a la confiança de que això era possible. També és veritat que s'ha de dir que llavors estàvem a la pesseta i que vam devaluar tres vegades seguides. Catalunya va fer una estrabada i va començar a exportar i va arrastrar a la resta d'Espanya. Ara això no és possible, perquè estem amb l'euro, com ja sabem, no en podem sortir perquè seria una ruïna, però sí que no és tot tan negre i hi ha possibilitats de sortida. El ciutadà ara mateix està desconcertat. I lligo una mica amb el que comentava abans amb l'Antoni Puigverd, perquè vostè ens comentava a micròfon tancat. L'economia són números, però també són emocions, no? I també són percepcions ciutadanes, també sociologia. La sensació de que ens estem fent addictes al desastre, no? La sensació de dir, tots són retalls, ara hem d'anar més lents per estalviar, hem de canviar els pneumàtics del cotxe perquè, no? per mirar de rebaixar la despesa energètica. I sobretot aquests retalls que de forma molt dura s'estan aplicant, per exemple, en espais tan sensibles de l'estat del benestar i que tenen una afectació molt directa a la vida de les persones com és l'àmbit sanitari, no? O l'àmbit educatiu. La setmana passada parlàvem al programa amb el sociòleg Bas Javier Elzo, que ens deia el que la gent més valora avui per avui és la sanitat, és l'educació, és la seguretat, per sobre fins i tot dels partits polítics, dels sindicats, de l'Església. Aquestes retallades que s'estan produint en l'àmbit de la sanitat, vostè les veu justificades? Les veu del tot argumentades? Bé, hi ha molts metges que diuen alerta amb l'extensió dels genèrics perquè el contingut de la part essencial que és el remei que cura és un 80-70% i per tant amb això el que estem fent és que malalties que es podien curar en pediatria molt més de pressa ara trigaran més o no seran tan efectives. L'estalvi que amb això es pot aconseguir no és decisiu i, en canvi, això preocupa a la població. Allargar les línies per les operacions que inclús pot ser de greu mitjà, i retallades, bueno, aquest hospital no s'obrirà, aquest doncs treballarà mig temps, tot això, tot el que s'havia aconseguit amb anys de lluita, és desproporcionat, aquests retalls, d'enfront de la capacitat que encara té Catalunya de poder endeutar-se, de poder trobar altres mitjans. La solució ve pel creixement, no per aquestes retallades. Aleshores, què produeix l'alarma, aquesta alarma generalitzada des del punt de vista econòmic? Més contenció per part de la gent que encara té una certa capacitat de despesa? Sí, és que si abans s'havia comentat l'existencialisme i quin esperit hi va haver, que va ser un esperit de comprometre's, de mirar endavant, optimista. Si quan va acabar la Segona Guerra Mundial s'hagués afrontat com ara, és que no n'hauríem sortit. És veritat que va haver un pla Marshall, però és que hi va haver uns dirigents que van dir endavant, tenim futur, depèn de nosaltres, fem l'esforç. I es va fer, i es va reconstruir, i en vam sortir. Per cert, el cost d'aquesta crisi és equivalent a la reconstrucció, el que va costar tota Europa i el cost de la guerra d'Iraq, deixant no les vides, sinó cost econòmic. Hi ha una cosa al seu llibre que m'ha sorprès, professor Tornavell, em diu: Espanya té els millors dirigents sindicals per fer front als reptes de futur i els emprenedors tenen prou empenta com per no quedar colgats enmig del desastre. Sí, ho han demostrat, perquè és que hem arribat a acords els sindicats, no només a Catalunya, arreu de l'Estat, han pactat condicions que eren inconcebibles, i fins i tot quan els pactes de la Moncloa, quan estàvem en plena transició, quan encara hi havia la por de que, bueno, hi haguessin barricades i que, bueno, que se n'anés de la mà. Ara s'està pactant que primer és el lloc de treball,
que no se'n vagin les multinacionals, que tinguem aquí capacitat de producció. I sortosament s'ha tirat enrere aquell acord que deia amb cotxes, els concessionaris que tornin el que no venguin i que els fabricants espavilin. Això hauria estat un detonant perquè comencessin a marxar. Sortosament això s'ha eliminat perquè era una mesura, permeteu-me, esbojarrada. Per tant, en tota aquesta situació de crisi, qui no està a l'alçada són els polítics? No, jo no vull dir el de sempre, que ells són els que ho fan malament i que el poble és el que té la veritat i que és el que moltes vegades sí. No, el que ha passat és que primer no es va acceptar que hi hagués una crisi durant 2 anys, i això el govern central. Quan es va dir que sí, llavors a corre cuita prendre mesures. Quan els altres països, des del primer dia, van dir hi ha bancs amb problemes, els nacionalitzem. Va passar a Alemanya, va passar a Holanda, sobretot al Regne Unit, i nosaltres vam dir a Nacions Unides tenim el sistema bancari possiblement més fort del món, que no era veritat. I ara estem fent la reconversió bancària, que és la de les caixes. I quedaran poques caixes. És la major privatització que s'ha fet a la història d'Espanya. I ara tindrem un sistema bancari que alguns tindran dificultats per captar diners a borsa, altres no, perquè ja es van adelantar, anticipar. Però encara tenim pendent a Espanya la reconversió bancària i tot el sector immobiliari que aguanten, doncs s'ha de treure al mercat, s'han de recuperar perdent diners. Una reconversió que la resta d'Europa ja l'ha fet. Professor Torrevell, tornem una mica al tema de l'atur, no? Perquè aquesta és la clau de volta. Com podem accelerar la sortida d'aquesta creixent i mensual caiguda, augment de l'atur i de les persones sense feina? Mira com ho ha fet França. Com ho ha fet França? Holanda, Estats Units encara no, perquè té problemes, i sobretot Alemanya. Alemanya. Com ho ha fet? Van treure el que se'n diu Kurzarbeit, que és treball en curt. I va dir, empresaris, no acomiadeu a la gent que té ofici i que necessiteu, perquè quan vingui la recuperació haureu de posar-se a treballar i exportar, i jo us pagaré el 60% d'aquest sou, però doneu-li formació i que tingui cert sentit de pertanyença, altra vegada una qüestió psicològica, que se senti que no és rebutjat per la societat, sinó que se l'estima, que se li diu continua al peu del canó perquè ja vindrà el moment de començar a sortir i tornar a vendre, i per tant no perdràs l'autoestima, sinó que seguiràs en el món del treball. La gent treballa perquè se sent estimada, perquè se sent valorada, perquè se sent, i no pas perquè li diguin, doncs mira, no sap, jo no sé si el mes que ve tindré feina per tu, i aniràs, doncs, i treballa en precari.